Ja. Estem en la geladeria Ricardo de Castelló i avui el Codony decidirà què farà el dia de la verbena de Sant Joan. Ploureu-li un poquet? Jo ja no ho podia fer. Estem decidint si anirem a casa d'Àlex o dormirem a la playa. A Bora Sequia. Bora Sequia a la 1, Bora Sequia a las 2. Ya está, ¿no? ¿Toda clarín? Payasa. Va, tío. Alex, por favor, díganos la casa para dormir. ¿Tú qué? La conclusió ha sigut la següent. El Codony invadirà la casa d'Àlex i dormirà en el seu jardí. I després, al dia següent, se banyarà en la piscina de sa tia. Fins demà.